Les dones també eren mal pagades, no crec. Les teixidores no, perquè cada taler portava un rellotge. Entre els caps, tants barrets. Tants números que marcava el rellotge, entens? Tu cada dia tenies d'apuntar a cada taler, amb uns llistats, tants números. I deien, pues, ha guanyat tant. Demà igual, demà. Vull dir que les dones, encara les teixidores, guanyaven més pessetes. Però que hi havia moltes de paones i aquestes coses que guanyaven poc. I els pons també guanyaven poc.